Cal prioritzar els barris populars que fa massa temps que s'estan esperant, que tenen a la Marina Zona Franca, està feta l'estació, estan posades les vies i només per no acabar el revestiment, perquè ara consideren que no té prou retorn econòmic, no els hi posen els veïns i les veïnes, que tenen una necessitat perquè estan aïllades de Barcelona, a la Zona Franca, i en canvi no van tenir aquests problemes quan van fer la gran operació immobiliària que tants diners ens està costant i que creiem efectivament que s'hauria de fer una auditoria perquè hi ha sobrecostos evidents i no només per això, sinó perquè cal aclarir responsabilitats, no? Perquè això va camí de convertir-se en una nova operació Castor, on les empreses, les multinacionals, deixen una cosa a mitges, creuen, elles no tenen cap problema i tot el deute el paguem nosaltres, i és inadmissible. Amb el tema del tramvia, totalment a favor, són criteris tècnics, i el tramvia és una aposta claríssima per la ciutat, com a moltes altres ciutats europees, té molt bon retorn en temes de sostenibilitat, en temes ambientals, està molt ben valorat per als usuaris, i el que no té cap sentit, atenta al sentit comú, és tenir dos trams fets i que al mig s'hagi quedat interromput, i per tant, totalment a favor. I amb el tema de la T-mobilitat, evidentment tothom està a favor d'utilitzar les noves tecnologies sempre i quan sigui en benefici del ciutadà, que això no serveixi d'excusa per un inici de privatització d'un servei públic tan bàsic com és el transport públic, i creiem que caldria revisar el projecte i l'adjudicació, on es van presentar aparentment 4 concursants i 3 es van retirar de forma misteriosa i ha quedat en mans d'una UTE liderada per la Caixa, i totes les nostres dades personals podrien acabar en mans d'aquestes empreses, i això s'ha fet sense cap transparència, sense comptar amb l'opinió dels veïns i les veïnes. I per tant, creiem que cal transparència, que se sàpiga exactament com ha anat aquesta adjudicació, perquè després, efectivament, puguem decidir si realment aquest és el model que volem o és un altre.